Cap de setmana de música, alegria i disbauxa a la Festa Major de Sant Romà de Lloret de Mar a la plaça Germinal Ros al Teatre de Lloret de Mar. El divendres s'ha donat tret de sortida amb els grups locals The Treewis, Suncat, els Esperats Buos i també Maria Dolors, que fa el comiat després de 4 anys a sobre els escenaris. Dissabte ha estat el torn també de la banda local Pacto entre Caballeros, tribut a Sabina, els Esperats també, mítica banda Strombers i el grup de versions 80 Principales. També hi ha hagut espai per les barraquetes el diumenge pels més petits amb l'Ali Bigut i també un grup de versions de Cat Rock. Totes les barraques han estat amenitzades per les associacions de Lloret de Mar que han guanyat el sorteig i han pogut instal·lar la seva barraca i donar servei de beguda i menjar a tota la gent de Lloret i també dels voltants que s'ha acostat per veure els concerts. També hi ha hagut un punt lila per donar informació contra l'assetjament i la violència de gènere en els espais d'oci i de lleure. I el dispositiu Covid que ha muntat l'Ajuntament de Lloret de Mar sembla que també ha donat el seu fruit amb una pista de ball habilitada que només es pot entrar amb mascareta i una zona reservada per les begudes pel que és la zona de bars. Les barraques i les festes s'han desenvolupat amb tota normalitat i amb molta alegria després del context pandèmic amb el que veníem. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Unes barraques molt esperades després de tants mesos de restriccions, amb molta afluència de públic tant divendres com dissabte, amb diferents estils musicals i oferta per totes les edats, com les barraquetes de diumenge. Els grups locals Treewis, Suncats i Maria Dolors es mostraven molt contents de poder actuar en aquesta festa major de Sant Romà. Maria Dolors aprofitava aquesta actuació per acomiadar-se als escenaris després de 4 anys. Molt emocionats, contents per poder-ho tancar així, perquè ja crec que molts grups o projectes de qualsevol tipus de cosa a vegades no tenen l'oportunitat de tancar-ho així i que nosaltres puguem tenir l'oportunitat de fer-ho diu molt dels 4, del moment, les emocions com les tenim. Traemos todo lo que hemos aprendido durante este tiempo, así como si fueran prácticas intensivas, y venimos a exponerlo a nuestra gente y a nuestro pueblo. Sobre todo y con muchísimas ganas y con mucho cariño para la gente. Clàssics a tots els temps i una mica a la nostra manera, que és el que ens agrada, no fer-ho exacte i ens hem passat molt bé. Un dels plats forts de la nit de divendres, sens dubte, eren els Buos, que van omplir les barraques amb multitud de seguidors, tant locals com dels voltants de les comarques de Girona. El seu cantant, Guillem Soler, es mostrava molt content de poder tornar a actuar a Lloret de Mar. Molt contents, la veritat és que sí, que sempre ens sentim molt agraïts, molt privilegiats de poder fer el que ens agrada, poder tornar a Lloret, que ara feia molts anys que no veníem, i tot i el fred que fot avui aquí fora, la gent l'hem vist amb ganes i nosaltres també tenim moltes ganes de que tot vagi molt bé. Doncs la veritat és que aquest any ha estat una mica com un Dragon Khan, no? Perquè començàvem amb la gent asseguda, després es van aixecar, després els van tornar a fer seure, després de l'estiu els van tornar a deixar i hem tingut que anar canviant el repertori, però avui venim amb un repertori molt festiu, molt canyero, perquè saltin i brinquin, aprofitem que ara ja podem tornar-ho a fer i serà un concert molt intens, molt festiu, molt alegre per desconnectar una estoneta i per cantar les cançons de sempre de Buos. El cantant de Buos va recordar la seva etapa de jugador d'hoquei com a visitant a Lloret de Mar i va elogiar l'equip local de l'hoquei Lloret. A Lloret tenia un equip molt maco i hi ha jugadors molt bons. Mira, ara fa una estona estava jugant a l'europeu en Carles Grau, que és de Lloret i estava jugant a la porteria de la selecció espanyola i m'encanta l'hoquei. I ara tenim un porter molt bo també, que és de la cantera, que és d'aquí de Lloret, que està al primer equip i més o menys ho he anat seguint sempre i a veure si podeu tornar a pujar a l'hoquei Lliga, que aquest any heu baixat i és un equip i un club que es mereix estar sempre a dalt de tot. El regidor de festes, Cristian Fernández, es mostrava satisfet de tornar a tenir barraques. Molt contents de tornar a recuperar les barraques aquí amb les fes i les entitats i a la gent que ja està arribant preparats per gaudir una festa major com Déu mana.
Fernández destacava que s'havia delimitat l'espai per a zones. Seguint les indicacions del Procicat hem de fer una zona on només es pugui veure i després a la pista de ball s'ha d'estar amb mascareta. Per tant hem de diferenciar aquests dos costats, però bueno, ens adaptem per poder gaudir de la festa major. La plaça Germinal Ros i les barraques han comptat un any més amb el Punt Lila, oficines d'informació i acompanyament per a les possibles víctimes d'agressions sexistes. Per una banda, sensibilització, no? Doncs s'acosta a les persones i una mica de pots explicar les violències sexuals, prevenció sobre violències masclistes i també preparem dinàmiques, donem informació de diferents serveis, no? per a l'atenció en aquests casos. Tenim un joc que es diu la ruleta, en la qual la persona juga i depèn d'on cau la ruleta, doncs ha de contestar una pregunta o una altra, i després també tenim una pissarra on jo escolleixo normalment que la gent posi una frase sobre la violència masclista, es faci una foto i la penja a internet posant un hashtag i ens etiqueti com a Punt Lila també. Diferents associacions de Lloret de Mar van poder donar servei de menjar i beguda durant els concerts del cap de setmana. Aquí estem fent una miqueta de menjar, amb una mica de cervesa, estem donant entrepans, hamburgueses, una mica de llom, una mica de bacon, anem fent una miqueta de tot. Nosaltres som Rem Hotelers, nosaltres som un club de rem d'aquí del poble i intentant fer una miqueta de recaptació. Exacte, no hi ha Sant Romà sense Sant Romana. Aquí fem una mica de sorteig que per 3 euros pots triar el número que més t'agradi i hi ha premi assegurat per tocar-te qualsevol coseta. Estem intentant recaudar fons pels nanos per poder fer colònies més barates, activitats millors, tenir una mica de fons econòmic per les activitats, per així poder produir unes bones activitats i sobretot baixar el preu de colònies, que cada cop les cases estan més cares. Diumenge va ser el torn pels més menuts de la casa, amb les actuacions a l'Ali Bigut i Cat Rock en família. Un cap de setmana ple de música i actes van fer ballar a grans i petits al ritme de la millor música. Molts somriures i cares d'alegria per celebrar la festa major d'hivern de Lloret de Mar, el nostre patró, Sant Romà. Hace más de 10 años nos propusimos estar a tu lado. Desde entonces no hemos dejado de trabajar en ello. Más de 30 kilómetros de fibra óptica propia por todo Lloret de Mar, velocidad real y fibra simétrica en todas las conexiones. Más de 50 hoteles y 150 pequeñas empresas. Conectividad en cada punto de Lloret de Mar. Compartimos el camino para seguir creciendo juntos. Yo soy Citel.